Tutorial de com buscar parauletes en el diccionari i no fer la caguera de bou que fan alguns que els subvencionen per escriure en valencià i agarren el traductor automàtic i fa traduccions com el traductor automàtic ha traduït vuelta com a tornada i no volta. Així pot passar que no conegues la paraula en valencià. Has de seguir les següents passes. Passa número 1. Te'n vas a l'Optimot i poses castellà-català i escrius la paraula en castellà. En este cas, la mala traducció que havíem fet en castellà era vuelta ciclista. El traductor automàtic havia escrit tornada ciclista. Si busques en la tercera opció, et posarà volta. Però si continues més avall, en les frases fetes en negreta, et posarà volta ciclista. També és de veres que hi ha certes paraules del bloc oriental que en la nostra variant no les diem. Què fas per a poder saber si eixa paraula l'utilitzes? Passa número 2. Si tu busques espejo en l'Optimot, segurament apareixerà espill i mirall. Com saber quin dels dos geosinònims és el més utilitzat o l'únic utilitzat en la teua variant dialectal? Passa número 3. Aneu al Diccionari Normatiu Valencià, o DNV. Si tu busques una paraula i t'hi sembla bé, vol dir dues coses. O que no es diu en la teua variant dialectal, com és el cas de mirall, que et remet a espill, o bé que és un localisme que es diu en una o poques localitats, o no és la forma majoritària i llavors te remet a la forma majoritària. En el cas de Paparinell vol dir eriçó de mar, però només es diu a Benidorm. Ara ja no tens excusa. Traductor automàtic, caca, au cacau.